El consistori reusenc ha presentat els nous projectes que pretenen millorar l'estat de l'enllumenat en diferents carrers de la ciutat, sigui amb nous punts de suport o fent el canvi a la tecnologia LED. Alguns dels carrers que rebran aquesta millora són, per exemple, el passatge Maremoles, l'avinguda del doctor Vilaseca, el carrer de l'Hospitalera o el carrer de Sant Joan. Segons la regidora d'Urbanisme i Mobilitat de l'Ajuntament de Reus, Marina Berasategui, es tracta d'una demanda que la ciutadania reclamava des de ja feia temps i no descarten ampliar la inversió i els punts fins a arribar a tota la ciutat. De moment tenim aquesta inversió mínima prevista de 360.000 euros i que aquest llistat, evidentment, podrà créixer a mesura que anem alimentant, no?, aquesta feina tècnica i anar incrementant, doncs, aquesta millora en la il·luminació arreu de la ciutat, a tota la ciutat. Amb l'aplicació d'aquests 10 paquets de projectes, Berasategui assegura que es dona resposta a una demanda que els veïns de Reus feia temps que reclamaven i alhora millora la seva qualitat de vida i percepció sobre la ciutat.